No sé si heu pogut posar atenció al que apareixia a la pantalla. Era un vídeo on diferents companyies de dansa ensenyaven els seus treballs en una fàbrica de creació molt a prop d'aquí Ripollet, una fàbrica a Granollers que es diu Rocaumber i que té un vincle amb Ripollet, perquè Rocaumber va començar a la Farga del Martinet i, per tant, d'alguna manera tenim el lligam. Rocaumber és una fàbrica d'art i creació que fa molts anys que funciona i que és una fàbrica molt gran. La nostra proposta de fàbrica Ripollet
ha de ser una mica més petita, però en parlarem de tot això. Abans que res, deixeu-me que faci un gest perquè avui és un dia especial i volem que també els gestos siguin especials. De moment, deixeu-me que em presenti. Soc l'Àngels Leiva i soc una de les persones que ha impulsat la creació de Traça com a grup promotor d'una fàbrica d'arts i creació a Ripollet. N'hi ha més, i totes elles estan avui en aquesta sala. Heu compartit estones amb molts d'ells. I per què ho fem, això? Per què volem, per què creiem que una fàbrica d'arts i creació a Ripollet és necessària? Doncs primer perquè creiem que Ripollet ho necessita, per les seves característiques, per les coses que ens passen, per com som i com ens agrada viure. I també perquè ens ho mereixem, perquè som una ciutat activa que vol canviar, que vol avançar, i la cultura en això és fonamental. La pandèmia de la Covid va ser una sacsejada bestial per a molta gent, per a molts sectors econòmics. Des de les institucions s'ha intentat protegir les persones i l'economia, però la cultura, una vegada més, ha anat al furgó de cua. El 25 de març de 2020, una de les persones que ens va deixar enmig del caos del confinament va ser en Wenceslau Soler. Ell va ser un activista cultural tota la seva vida. Va treballar professional i voluntàriament per fer de la cultura un motor social, perquè sabia que la cultura ajuda a fer una societat millor, més crítica, més solidària, més compromesa, més motivada i més feliç. En Wenç sabia una altra cosa. Sabia de la força de la gent en la construcció social. Amb ell, molts de nosaltres hem compartit projectes, debats i també discussions. Tots plegats vam treballar per fer propostes culturals que s'han desenvolupat al llarg dels anys, algunes a Ripollet i altres fora de Ripollet. En parlarem avui amb algunes d'elles. Parlarem d'Enllaç amb Joan Ramon Gordo i de l'Associació d'Espectadors del Teatre del Mercat Vell amb la Mireia Sabater. Perquè si ens diem traça, és, com heu pogut llegir en el document de convocatòria de la sessió d'avui, perquè volem seguir un llegat compartit amb Wenceslau Soler. És el nostre petit record a una persona que ha estat cabdal en l'acció cultural a Ripollet durant anys. Mentre lamentàvem la seva pèrdua, alguns de nosaltres vam decidir que el millor homenatge al seu record, a tantes hores de treball plegats, era continuar aquest camí. Treballar per posar la cultura en la primera línia de l'acció pública, perquè si la cultura ocupa els nostres carrers i els nostres cervells, podem treballar millor les emocions de tot allò que ens està succeint i que ens ha succeït en aquests darrers mesos. Podrem tenir millors projectes col·lectius i gaudirem més vivint en la nostra ciutat. Avui coneixerem alguns projectes que treballen amb la cultura com a prioritat i sabrem com els hi va. Un d'ells, gestionat també des de la societat civil en acord amb l'administració local, ens el presentarà la Rosa Morales, que és la presidenta de la Coordinadora Cultural de Nou Barris. I finalment us parlarem de fàbriques, de com són altres fàbriques de creació que ja estan en marxa des de fa anys i diferents llocs i coneixerem la visió que en tenen dues persones que ja han pensat molt sobre el tema. En Diego Lorca és actor i membre de Titzina Teatre i és un entusiasta del treball cooperatiu i en xarxa. Ell ens explicarà moltes coses. Valentín Roma és el director de la Virreina Centre de la Imatge i la persona que més profunda i generosament ens ha acompanyat quan vam decidir pensar com hauria de ser la fàbrica d'arts i creació de Ripollet. Ampliaré el nostre agraïment en el moment de la cloenda d'aquesta presentació perquè vull dir-vos alguna cosa més i vull fer-ho al final d'aquesta sessió. El nostre objectiu d'avui és portar la il·lusió
als vostres cors, que us animeu a compartir amb nosaltres aquest projecte, que no ha de ser de ningú, però que ha de ser de tothom. La Fàbrica d'Arts i Creació de Ripollet ha de ser un espai per compartir, per crear, per lligar fent usos, per fer xarxa, per viure i per gaudir, perquè la cultura ens dona vida i ens fa avançar, i això és el que volem per Ripollet. Vull presentar-vos la Montse Frisac. Ella és periodista i crítica d'art, una amiga més. Alguns pensen que som germanes, però no és cert. Fa molts anys que compartim la vida i també forma part de Traça. Ella serà qui organitzi sobre l'escenari tot el que avui us volem presentar. I només un agraïment final a dos artistes que avui veureu que es mouen per la sala, que estan per aquí. La Lourdes Ponce és fotògrafa i ens recollirà avui una mica visualment què està passant avui aquí. I el Javi Gar, que és il·lustrador i dibuixant social. El treball del Javi el podreu veure al vestíbul quan acabi l'acte i el de la Lourdes us l'ensenyarem per les xarxes. El Javi crec que ja també va deixar algunes coses per aquí. Gràcies a tothom per ser aquí, ara per escoltar-nos i de seguida que acabem avui també per donar-vos les vostres idees. Serem nosaltres els que us volem escoltar. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies a tots, alcalde, regidors, representants d'entitats i a tots els que us heu interessat per venir aquí i conèixer de prop aquest projecte que impulsa el grup promotor Traça. És un projecte que vol fer realitat la posada en marxa d'una fàbrica de creació a Ripollet i no és un projecte que vulgui concentrar o fer-se seva la cultura que generi en aquesta ciutat, ni tampoc té ànim d'apropiar-se de res. Però sí que és un projecte que neix des de la consciència que Ripollet pateix una mancança endèmica respecte a la cultura i respecte als espais dedicats a la... Perdó. Respecte als espais dedicats a la producció i difusió de les arts. Aquesta és una mancança molt més greu del que ens pot semblar a primera vista. Encara que certament vivim moments molt difícils i molt crítics en molts àmbits, i especialment, com ha dit l'Àngels, per la cultura, que sempre surt mal parada en temps de crisi, és cert que aquest també és un moment molt interessant i molt suggerent, perquè potser per aquestes mancances i per aquesta crisi s'imposen maneres molt diferents de treballar, basades més en la participació, en la flexibilitat, en treballar en xarxa, en definitiva, en col·laboració. I també és molt interessant perquè avui en dia, cada cop més, les fronteres entre disciplines artístiques estan cada cop més desdibuixades. I que cada cop l'art es percep més com a procés i no tant amb els resultats, sinó que és més interessant tot el camí que es produeix a l'art, la creació. També les pràctiques artístiques participatives són cada cop més protagonistes de l'art contemporani. I, per tant, és un moment molt interessant, és molt difícil i a la vegada molt engrescador. És un bon moment per engegar un somni i, en aquest sentit, m'agrada recordar el que deia l'artista alemany Joseph Beuys, que cada ésser humà és un artista i, sobretot, que cada acció és una obra d'art. Bé, amb això crec que podem començar i demanem que, si us plau, pugin a l'escenari el Joan Ramon Gordo i la Mireia Sabater. Gràcies. Li demanarem al Joan Ramon Gordo que ens faci unes paraules.
Ell és promotor i gestor cultural, actual vicepresident de l'Associació d'Espectadors del Teatre del Mercat Vell, d'aquesta casa, i tot i que avui ens ve a parlar d'uns temps molt llunyans, és una experiència que ja ve de temps, però que ens pot servir com a far del que estem engegant ara, que és l'associació Enllaç, que als anys 70 van fundar un grup de persones entre les quals hi havia el Wenceslau Soler. Joan Ramon, sisplau. Molt bé. Hola, bon dia, bona hora. A l'hora de presentar una proposta com la de la Fàbrica d'Arts i Creació de Ripollet, ens sembla important tenir una perspectiva històrica, tot recordant una iniciativa que amb el nom d'Enllaç, promotora de cultura popular, es desenvolupa en la nostra població de Ripollet a començaments de la dècada dels anys 70 del segle passat, en ple franquisme, iniciativa desenvolupada, entre d'altres, per Wenceslau Soler i algunes altres persones que ens acompanyen aquí avui, per exemple, com la Roser Alcaraz, el Jaume Soberbals, el Milagros Vallès i jo mateix. El nom d'Enllaç expressa la filosofia d'aquesta iniciativa singular, ja que es tractava de relacionar, enllaçar, els creadors i els artistes amb els dinamitzadors culturals que a cada poble, vila o ciutat organitzaven amb més o menys èxit activitats culturals. Fins aleshores, les programacions d'espectacles que eren més habituals a Catalunya es limitaven bàsicament a les festes majors i dins d'elles a espectacles molt limitats i, òbviament, ben pocs en català. En aquest context, Enllaç el que pretenia era promocionar les iniciatives artístiques novedoses i en català que sorgien de llocs com l'Institut del Teatre i d'altres espais, i alhora relacionar-los amb els protagonistes de la festa, els dinamitzadors culturals, generant una sinergia entre ambdós col·lectius, obrint nous circuits culturals i possibilitant que aquestes expressions artístiques poguessin arribar a tot el territori. Enllaç no limitava la seva acció a la vessant artística, que també, sinó que va treballar la formació i capacitació del moviment associatiu organitzant de manera regular trobades d'autoformació i d'intercanvi d'experiències, així com tallers en els quals es treballaven elements festius, tals com el maquillatge, la dansa, el cant, les disfresses, el cartró animat, trobades de soterrament, que eren accions concertades en un espai i un temps molt determinat, amb l'objectiu de donar eines que permetessin un major grau d'autonomia per als col·lectius locals. Per tal de poder assolir aquests objectius, es construïa un règim de camps de treball internacional al Centre Permanent de Cultura Popular, al municipi de Guardiola de Font-rubí i a la comarca de l'Alt Penedès, i que funcionà fins a les acaballes del segle passat. Un tercer aspecte, no menys important, es centrava en la reflexió i formació, organitzant trobades específiques amb els dinamitzadors culturals d'arreu i editant la publicació trimestral Via Fora, publicació per a la gent culturalment activa, de la qual se'n van fer 64 edicions. Celebrem plegats aquesta iniciativa de la Fàbrica d'Arts i Creació de Ripollet. Seguim, doncs. Moltes gràcies, Joan Ramon. I ara la Mireia Sabater, tot i que actualment és directora de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació de Barcelona, ens acompanya com a exsecretària de l'Associació d'Espectadors del Teatre del Mercat Vell, precisament en aquells temps en què estava presidida per Wenceslau Soler. Volem saber quin valor li dona el treball voluntari de l'associació en el seu camí professional en el món de la cultura. Bon dia a tothom. Agrair sobretot als organitzadors que m'hagueu convidat avui en aquesta presentació i que hagueu pensat en mi. És un honor representar l'associació avui i explicar la meva experiència dins de l'associació. Mireu, la primera vegada que vaig veure el Wenceslau i que vaig començar a sentir de l'associació aquí a Ripollet va ser un dia que, no sé si em coneixeu, però els meus pares tenien un estanc aquí a Ripollet i jo els dissabtes despatxava l'estanc. I llavors un dissabte va venir el Wenceslau i es van posar en un racó de l'estanc a parlar amb el meu pare. I van estar molta estona parlant. I llavors, quan va marxar, al migdia, quan dinàvem, li vaig dir, papa, de què parlàveu tanta estona? Qui era aquell senyor? I llavors el meu pare em va dir, m'ha vingut a explicar, era el Wenceslau Soler, m'ha vingut a explicar un projecte que es vol tirar endavant aquí a Ripollet, un projecte cultural, i li vaig dir, tu què en penses? I em van dir, és un projecte molt bonic, Mireia, l'hem de recolzar, perquè portar cultura a Ripollet és molt bo per Ripollet. I em vaig quedar amb aquella frase del meu pare. Van passar el temps,
Anecdòticament us diré que el meu pare estava superorgullós perquè era el soci número 15 de l'associació. De fet, la meva mare encara ho és, però ell tenia aquest orgull de sempre deia soc el soci número 15. Jo li deia quina importància li donen a això, no? Però per ell era molt important perquè era un projecte que hi va creure molt. Doncs van anar passant el temps, el projecte es va tirar endavant i al cap d'un temps de bastants anys, un dia el Venceslau em va venir a veure. Jo també era sòcia i venia per aquí al teatre i em va venir a veure i em va dir mira Mireia, estem buscant una persona que faci de secretària a l'associació i havíem pensat en tu. Clar, jo em vaig quedar molt parada i vaig dir en mi, i jo era molt joveneta també llavors, i dic, no sé si podria fer-ho. I em diu, home, i tant que pots fer-ho. I li vaig dir, deixa'm-ho pensar, com sempre dic amb les coses, jo deixeu-m'ho pensar. I llavors em vaig tornar a parlar amb el meu pare, dic, mira papa, em proposen això, i em va dir, Mireia, fes-ho, està molt bé i t'aportarà molt com a persona. I li vaig dir que sí, em vaig engrescar en aquest projecte i durant uns anys vaig estar a l'associació fent de secretària, on vaig aprendre molt perquè del treball voluntariat jo vaig aprendre a treballar amb equip, vaig aprendre a tenir responsabilitat dintre d'una associació, tot i que fos de voluntariat, animar el meu esperit crític a l'hora d'anar a veure el teatre i poder-lo comentar un cop a la setmana amb la resta de la gent de l'associació. Una mica vèncer aquesta vergonya, perquè jo realment soc una persona que soc un amant de les platees, però jo odio els escenaris, sincerament us ho dic, no m'agraden gens. I em va també ajudar a vèncer una mica això, perquè en aquells moments recordo que quan arribava una companyia, no sempre, però algun cop em tocava fer-li l'acompanyament, fer-li la benvinguda, ensenyar-li el teatre. Clar, tot això també em va ajudar personalment. Després, jo evidentment estava en el món laboral, no estava en el món laboral cultural, estava en un altre món cultural, en un altre món laboral, treballava aquí a Cerdanyola, i tenia un jefe, com tothom té. Aquest jefe un dia va marxar a la Diputació, de fet, on jo treballava ja era a la Diputació, però ell va marxar a la central amb un lloc de responsabilitat a cultura dintre de la Diputació. I al cap del temps va quedar vacant aquest lloc que ara estic ocupant, que és el de cap d'oficina de difusió artística, i ell, que estava de responsable de l'àrea de cultura, va pensar en mi, em va trucar i em va dir Mireia, queda vacant aquest lloc, voldries venir a treballar aquí? I jo una altra vegada vaig dir, creo que me lo tengo que pensar, això, perquè, ostres, és un canvi molt gran, jo no he treballat mai en el món cultural, i em va dir, home, però tu has estat en una... Dic, per què m'heu triat a mi? Per què heu pensat en mi? I em va dir, perquè tu has estat en una associació, tu coneixes el món cultural des del voluntariat, des del territori, i penso que podries fer-ho bé, i de la resta ja ho aprendràs. Novament, com sempre vaig consultar amb la família, perquè jo soc una persona molt de família, i en aquell moment amb la meva mare i amb el meu marit, ostres, no sé si hauria d'acceptar, i em van dir, Mireia, tira't a la piscina. I em vaig tirar a la piscina. I així vaig entrar en el món laboral, en la part de cultura, i gràcies a l'associació em van oferir aquest lloc i jo també em vaig veure capaç de poder desenvolupar la feina que estic fent ara. Deixeu-me que us expliqui una anècdota petiteta. Quan en l'equip que ara estic treballant els hi van dir la setmana que ve s'incorporarà la nova cap d'oficina i es diu Mireia Sabater i és de Ripollet. I els meus companys que són ara van dir a Ripollet tenim l'associació, anem a trucar a veure si la coneixen. Total, que van trucar a l'associació, no sé si us en recordeu, o l'Eulàlia o tu mateix d'aquesta anècdota, sé que el Carles us va trucar i us va preguntar, escolta, coneixeu la Mireia Sabater? I vosaltres li vau dir, sí, i tant que la coneixem, i gràcies, perquè els hi vau donar molt bones referències i jo vaig entrar amb un bon peu, diguéssim, perquè en principi ningú em coneixia i em vau deixar que també entrés, o sigui, una vegada més, gràcies a l'associació, perquè vaig entrar amb bon peu amb els meus companys perquè els hi vau donar unes bones referències. Fins aquí jo crec que he explicat una mica el que ha sigut aquesta traça des de la meva joventut en l'associació fins després com he arribat al món laboral i com intento dia a dia portar el meu granet de sorra a la cultura d'aquest país des del meu lloc de treball a la Diputació de Barcelona. Gràcies, associació, gràcies perquè he pogut canalitzar una mica la meva vida professional gràcies al meu pas per l'associació.
quin seria el meu somni, digueu-li si voleu, quan el meu món laboral s'acabi, diguéssim. M'agradaria seguir participant en projectes culturals des del voluntariat, des d'allà on jo vaig començar. I deixeu-me que acabi, tal com deia, amb un poema del Miquel Martí Pol, que a mi m'agrada molt, que diu, aquest el llegiré per no equivocar-me, diu: cridem qui som i que tothom ho escolti, i en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui, que tot està per fer i tot és possible. Gràcies, Venceslau, gràcies, associació, gràcies, Ripollet. Gràcies, Mireia. I ara el volem escoltar a ell, al Wenceslau, encara que sigui d'una manera molt breu. Agraïm a l'Associació d'Espectadors del Teatre del Mercat Vell la sessió d'un vídeo que es va gravar l'any 2018 durant la preparació del 25è aniversari de l'entitat. Va ser per mi una gran sorpresa veure que hi havia possibilitat aquí de tirar endavant una associació que gestionés la programació del Teatre Auditori. El Teatre Auditori, que va estar molt en perill de què passava, que no passava, que si n'hi havia, que si no n'hi havia, ens donava nosaltres anys per tirar-ho endavant. O sigui que, de fet, per continuar exigint a l'Ajuntament, sobretot exigint a l'Ajuntament que es comprometés i que es comprometés en dos aspectes fonamentals. El primer, econòmic, no únicament perquè els socis són molt importants perquè van portar tota la iniciativa endavant, van portar, econòmicament també van aportar les seves quotes que pagaven i per tant va ser una gestió molt interessant, molt interessant. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mireia, Joan Ramon, i moltes gràcies.